Doncs la següent convidada és Elsa Moreno Calabuig, que té 18 anys i vol ser artista. Aquesta es diu Heroi de paper. Tinc un cor de fusta i els dits en flama. L'autoestima no és gaire fàcil. Em cou el pit i el CO2 consum el meu oxigen. Parlaran del meu foc, de l'adrenalina i la passió. Després contaré la història, que sóc filla d'una rosa tan bella, tan fràgil, que cal observar-me des d'un vitrall. La meua foguera creix, s'alimenta, de l'admiració cega de tots els bots en complexe d'heroi que fan d'un incendi una festa de llums. Voldria veure-vos, valents, quan toca atacar-se de sang, quan la rosa resulta estar mústiga i és espina només, quan es trenca el vitrall i en la pell plena de talls m'has d'estimar, o això diuen els poemes. Escolta, pseudoheroi, no vull exigir-te compassió, no vull lligar-te a una flor en flames, però dis-li als teus amics que tinc el cor de fusta i els dits en flama. Sempre en recordareu en forma de cicatriu. Gràcies. Despulla't per tu com et despulles pels demés. Seduïste, desperta't desig, gana, guanya't la fidelitat pròpia que buscaves. Fes-te l'amor com t'has fet l'odi, fes-te el llit com a provocació per tornar-hi, fes-te el desdejuni i desperta't amb un petó sorpresa dels que no t'esperes un diumenge pel matí però en el fons t'agraïsses. Dedica't una nit de luxúria, sense xutxes a les mans, només les ganes d'explorar aquell cos malferit. L'amor ja arribarà després. Aquesta es diu 5 hores al dia. Quant de temps portes sense dormir? Tranquil·la, d'una, sense un batec accelerat, sense que la lei intente escapar, sense despertar per avorriment més que per plaer. Fa quant que el llit et cou. Ha d'estar bullint perquè no t'aguanta el cos més d'un parell d'hores sense voler arrencar-te la pell. I diria que és cosa d'absència, que m'ha acostumat al teu pit i que el coixí fa gust a pedra. Però és cosa de queixar-se. Si no hi ha ningú, perquè no hi ha ningú. Si hi ha algú, perquè no eres tu. No recordo l'últim cop que vas dormir tranquil·la, d'una. Ara és una causa-conseqüència més de la meua inestabilitat. Que no hi ha cos que l'arregle, ni llavis que el callen, ni llençols suficients per protegir-me dels monstres. Diu Tocacollons. Són les 7 i jo sóc la tonta matinaora, assassina de diumenges, la que meneja els mobles en busca de companyia, la que li posa música al matí per fer més amena l'absència, la imitadora de bricomania i bailaora a les 10. Jo sóc la que te cagues els diumenges, però la resta de la setmana sóc la veïna en la que t'excitaries. Perquè la vida és massa curta com per passar-la de ressaca, per no ballar en tu a les 10 del matí i botar-se la cervesa de les 12. Perquè jo sóc la imbècil que et somriu per l'escala, que t'obri en bragues, la que li demanes sal i et demana que entris. Jo sóc la que te cagues els diumenges. Però la resta de la setmana, ric per no plorar perquè torne a estar a les 7 desperta. He manejat els mobles i no t'he trobat les bragues. Torna, prova a buscar-les tu. Prova a desfer-me el cap de setmana.